carretera. Laura, calla, que estem gravant! Què tal, noies? Com van els campaments? Molt bé. El Xavi s'ha trencat el Peroni. Que avui la Natàlia ha creuat per la carretera sense mirar i un camió que s'ha atropellat. Llavors ha començat a córrer i s'ha xocat contra el retrovisor. Us explicaré l'anècdota de l'inauguració dels lavabos. Ha sigut una competició a mort al Brede i jo. Què volia repetir? Espera. La competició era de caca. Com? De caca. Sí, a veure, què va passar? Ahir va ploure. No, avui ha ploure. Ahir vam sortir d'hora per anar a fer una excursió i a la pujada tot bé fins que va arribar l'hora de dinar. I quan vam arribar a dalt de la muntanya, al cim de tot, ja no, es va desfer el camí, ja no hi havia camí. Vam començar a baixar per la cresta i a l'arribar baix ens vam trobar amb el riu. Ens vam trobar amb un riu i vam estar com una hora i mitja baixant pel riu. Estàvem allà tots molt agobiats, però en realitat ens ho vam passar bé. I jo crec que va fer que estiguéssim tots més units. Sí, ens ho vam passar molt bé. ja va ser molt xulo. Explica'm què estàs fent avui, què esteu fent? Posant templats. És una caca. M'he trobat un os. Anda. Tots follets hem fet cabanyes amb pals i teles. El primer dia de campaments, a la nit, vaig decidir anar a rentar-me les dents i de tornada vaig caure i ara tinc un esguins magnífic per tots els campaments. Jo quan estic a casa meva sempre intento no cuinar o cuinar el mínim possible i en aquests campaments he cuinat més que en tota la meva vida. I vam decidir creuar el riu per arribar al campament. I jo, com sóc la més xula que nadie, vaig decidir anar amb bambes i passar per un camí de pedres. El problema és que hi havia pedres i després les síndries que s'estaven refredant. Així que vaig fer pedra, síndria, vaig rodar i vaig caure de cara al riu i em vaig mullar sencera. El primer dia que vaig arribar vam haver de passar un riu que està congelat i al final ja m'he acostumat, se m'han acostumat els peus, però està congelat i hem de passar per allà cada dia. Pues una anècdota va ser quan els CAPs van venir a buscar a un nen que tenia una al·lèrgia de raid i van trobar aquests pioners. Havíem agafat un gos i un gat i granotes i al final ens hem quedat amb el gos. Avui ha sigut el primer dia que he sigut cap de llops. Han vingut uns claners molt guais i ara s'estan fent passar per caps. Quan vam treure tot de la tenda perquè tenien que canviar, vam veure un niu de formigues. Vam dormir en comptes d'entre nosaltres, vam dormir nosaltres amb una família de formigues. Que la Sònia és tonta, perquè se'n va del cau. Hem arribat fins al coll de l'Oli! Ara ve la sortida? Sí. Ai, ens ha plogut una mica, però molt guai. Ens ha plogut molt a Barris i a Barrals. Què tal, com ha anat? Molt bé. T'has passat bé? Què ha sigut el millor de la sortida? A veure. Quan ens ha plogut. I on ens hem ficat? Refugiats dins d'una mena de granja on estava tot el terra ple de tifes de vaca. Ens ha anat molt bé. No s'han queixat gens, No, poc. No estaven cansats, no tenien gana mai, no tenien fred, tothom amb capelina sobretot. Sí, tothom. Que hem anat a un lloc. Ens semblava una pel·li, perquè està tot ple de remparats. Estem aquí a punt de començar la gincana guarra i anem a embrutar tots els nens. Yo, como soy médico, he fregado platos, he limpiado culos, no sé, he hecho de todo, menos curar a la gente. Fa molt cal fer la motxilla. Ja són. Bueno, Natàlia, balla una mica. Natàlia està animada. Per ahir a nit vam jugar una estoneta i després vam fer una rotllana i vam parlar de què tal ens havia anat aquí. I les samarretes que porteu què són? Són com un resum de tot el que hem fet durant aquest curs. Pues no lo sé. Són els ulls de nena bona, que ja sé que són mentida, que et veig
veig venir de seguida, fa massa minuts que m'espies. I els problemes mai són tan problemes si t'abracen en lluna plena. Que diuen que la vida és bella, que diuen que la vida és. Que si vens amb mi ja res em fa por. No hi ha cap tempesta que em tregui la sort. Avui deixa de pensar i fes-me somriure sense parar. Que la nit se'ns emporti i aquesta cançó sigui de debò, sigui de debò. Cada nit i cada dia, cada somriure i cada mirada, cada vers escrit a la platja, és massa tard per una retirada. Cap dilema avui ens